La sabatilla de parquet seria aquesta. Happy, el gosset amb el llaç aquí a la cua. Smile, les clàssiques tancades de la punta, obertes. Color mostassa molt xulo. París, Mon Amour. Les floretes. Aquesta també està molt bé, això que s'ha colat per aquí molt, s'ha posat malament. Vale, aquestes són de parquet, i un model que es ve molt bé també a la sola de parquet és aquest de posar el dit. És un número 1, és molt còmode. Ho han dit diversos clients, sempre surt bé aquest, el color que vulgueu, sempre surt bé. I aquest que és el mateix, però una mica més de carrer. Passarem a la sola plana més baixa de goma, aquesta. Mamá, eres genial, eso ya lo sabemos. We can do it o algo así. Es como lo podemos hacer. Floretas. Amore. Tot això és la sola aquesta de goma, ¿vale? És molt xula també. Aquí les cireres. Aquesta, la bicicleta, a mi també m'encanta. Està molt ben feta, que hem portat. Molt maco. Aquest color és nou, abans no ho tirem aquest color. Salmón. Amore per en ratlles. Papallones o alguna cosa així, sembla que és això. Les clàssiques de color llis. I la de velcro. I ara anem a veure la sola aquesta, que pot fer una miqueta de cunya. Sembla que ho podem veure bé, així. Bueno, aquí són diferents estampats, teixits. Aquest és maco, per exemple, en blau. Aquest és molt fi, el color gris vull fer, molt maco també. Aquesta estampadeta també, de fulletes petites. Sempre surten bé aquestes també, de ratlles. I passem a les clàssiques. Tenim la clàssica de tovallola, oberta i tancada, velcro, tant en bambú, que és això, aquest li diem bambú, com en rizo, la creuada igual, dues tires, oberta de la punta. Això són la petita cunya que tenim. Ara començarem a veure les de plantilla extraïble. Aquest és el model nou, diversos colors. Aquell també tenim 3 colors, però encara fan més. Aquesta és una clàssica també típica, llisa. I aquesta altra.